Flares on the deck. M'ha sonat a la cançó a mi també. Eh que sí? Riders on the Storm. Riders on the Storm. Flares on the deck. Ah, que tinc això. Enrere, enrere. Lluís! Me cago, teus cabrons. El que fas tot el que estic dient, enrere. Sí, t'ho ha dit. T'ho ha dit enrere. I tu, Riders on the Storm. De què cony era la cançó de Riders on the Storm, tio? No sé. No em surt. No me'n recordo. Anava a dir, ui, dispara. The Doors. Ah, cony, vale, clar. Ah, per les portes. Tot lliga. Teniu la... Sí, aquí la teniu, la informació? Sí, sí. Tot. Em falta... Ai! Em falta... Ojo, a darrere! Joder! A darrere, més a darrere! No sé on anar! Pareu ja! No vull disparar, no vull disparar, no vull disparar! No! No, se tenia que matar-me. Em toca a mi, saps? Ja em... A l'esquerra em quedo. Ah, bueno, a la sortida potser sí, eh? Però segurament després ja ho van corregir. Hòstia, és que vius en el pecat, eh? Vés, vés, enrere, s'ha quedat. Ui! Hòstia! Sí, tu espera't allà, Unai, ja veuràs. Adéu! Esquerra, jo. El que no puc esperar. Jo al centre. Per dintre. I viene. Molt bé. Anda, que sigui parit la fletxa a la paret dels collons. Uf, què tio? No et mogis, Unai, me cago en Déu. És que ho sabia que et mories. M'he equivocat, no m'hi torno. Lo siento mucho. No volveré a ocurrir. Ja viene. Vine aquí, vine! Te menjaràs moglote. No sé on està, on està. No ho veig. Ho deixes d'eixir. Allà hi ha un saltador, un escopidor. No, no escopies. On està? És que el soroll que ha fet m'ha semblat com si morís. Déu! Com aquesta, hòstia! Bueno. Vale. Vaig a mirar qui hi havia, a veure si podem provocar. Ah, és allò que és obert. 5 segons i... Que és el tros del destinis. L.I.P. Un totxo, no! No és el passat... No, és un vetoriano, és un vetoriano! Enrere, enrere tots! Enrere! Vitoriano, corre! Poso-te a congelar! Dispareu! Em fico a la dreta. Jo... Centre. No et moguis, eh? Carrego. Uah, tio. Baradera! Me jodes, tio. Ara no. Uf. Ha sigut la paret, ha sigut la paret, m'ha fet moure. Hòstia, ja. A darrere! T'has menjat una que no veguis. Sí, és que abans han vingut per darrere, també. Ja, ja ho he sentit. Bueno, l'hem pogut matar amb èxit. Hòstia, a darrere! Però molts! Molts, molts. Està bé. No, i no un ni dos, no. Molts. Carrego. No, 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 la peten. Què t'ha fet aquest? Que és mamon. Que no el tocava, eh? Carrego. Ojo. Ui! Ui, tol. Mira. Té. Ojo, Willy, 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 Willy! Sí. No! No! No, no puc disparar, mataré. Cura't, cura't, cura't. Oh! Hòstia! Ai, ui, quasi mato.
No, pareu! No, sé. No dispareu, que estava jo! Podia disparar. No estava disparant. Ara sí. Vaya trinxada. Aquí hi havia nous. Bé, ai! Torneu. Ho he ignorat. Massa tard. On està? Mort. Això no s'ho esperava, eh? Que anéssim nosaltres contra ella. A buscar-la. Aquí estan a l'esquena. Si tu no els veus, no et veuen. No em surt. Hòstia! Vale, ho poso. Aquí ens reprapa, per això, però bueno. O no. Un altre pretó. A terra, collons. On està? Coño, el brudo este. Haureu de saltar, segurament. Merda. Salta, salta, salta! Ui! No m'ha pillat. Sortir d'allà! Que travessi la mina! Estic fora. L'he tombat. T'he aguantat una altra, ja podia. Mort. Tragant. Cap a dins. Joder, com torni a venir una altra, doncs no serà fàcil aquesta. No. Ui, William. Sí o no? M'hauré de moure, si no... Ui, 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 ui. Que m'havia de moure, joder. Tios, si ens quedem aquí no podran de venir, eh? T'ha tancat la porta. No! Cagada! Ui, ha mort, Timers. Vale, se'n va. Sí, allà. Tanto, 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 tanto. No disparis. No, no, no. Corre, corre, Unai! Ahà! Que no s'escapi! Toma! Que bona! Vinga, bueno. Som-hi. Aguantem aquí tot el que puguem i quan o algú cridi retrocedim, doncs cap a dins. No, és que ni els veig. El problema d'aquí és que et salten directament a la boca. Ojo, Willy. Ullo, ullo! Saltador aquí al meu costat. Hòstia! A dins. I un altre. Cap a dins. Merda, ja ve. Poso aquí davant. Hòstia, que ja està aquí! Arriba. Merda, anava a sortir a provocar-lo. No veig res. El ginoll, el ginoll. Què passa? És el cos. El tiro. El punt feble és el cos, eh? Carrego. Merda, t'has sortit d'aquí o morir. Ja està. Ah, vale. Un cop ho dit sobre Unai i ja està mort. Aguanta la torreta, eh, Unai? Ho veus? Sí? Mira-la. Amb una puta ratlla. És el lloc màgic. Bona, bona, bona. És que fa molta feina allà. Sortim a mort, eh? Vale. Surto i la col·loco al mateix lloc. Cap dins. No aguantem. Ah, toma. Però també hem de sostre, no? No puc parar de disparar ja. Vale. Mare de Déux. Sortim. Fico una de gel. La teva torreta està posada? No, està aquí dins. Ah! Pareu, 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 pareu!
està posada la de gel, no? Sí. Fico torreta. I mina. Hòstia, m'han activat la mina. Cos. No veig bé. El tombo. Hem de sortir d'aquí, eh? Me l'enduc, a veure si me l'enduc. Quema amb un Chris. Sortiu, que us matarà! Així, així. Vamos. A dins. Serà possible que aquesta ens la passem a la primera? Que m'ha escupit, eh? Espera. Ah, sí. Això fot tot l'àcid, molt bé. Però si no es veia, però no es veia. Jo et felicito, eh? Et felicito, fill. Felicito la paret. Hi ha algun déu? L'hem patat. Què us heu pensat, petarrells? Encara no us heu subscrit, mitges merdes? Val més que ho feu ara mateix i li doneu un bon like. Si no, em fareu emprenyar. Aquests Pepin Gamers són uns pallassos, però no ho fan del tot malament. Paraula de superguerrer.